Bé, som fora d'horari, portem ja 20 minuts de retard. Uau, a mi em toca presentar a Begoña Román. Jo crec que tots la coneixeu, l'hem sentit parlar, l'hem sentit com dialoga amb coses que per nosaltres són de molt interès. Com a presentació em toca dir que ella és doctora en filosofia i professora de la Universitat de Barcelona, és presidenta del Comitè d'Ètica dels Serveis Socials de Catalunya i és membre de diversos comitès de bioètica. És una persona que està posada en moltes coses que ens toquen a nosaltres. Està especialitzada en l'ètica aplicada als entorns professionals i organitzatius. No deixem de ser justícia i la jornada d'avui no deixa de ser una cosa realment peculiar per un món com és la justícia. Vist des de fora, potser algú no ho entendria. Li hem demanat que ens ajudi a pensar sobre la nostra intervenció educativa, responsabilitzadora i de proximitat amb menors i joves, infractors en un context en el que desenvolupem la nostra tasca de proximitat en un context merament judicial. Li hem demanat aquesta reflexió des d'un punt de vista extern, crític i expert. I aquesta demanda s'ha concretat en la ponència que ara ens presentarà, que és Adolescents en medi obert, algunes reflexions des de l'ètica. N'hi ha una altra cosa i un altre col·lectiu de serveis socials, així que m'he perdut, però espero que això es pugui veure per el YouTube. Cada vegada que des d'aquí, en aquesta casa, em demanen de participar, jo sempre dic que sí, en la mesura possible, perquè vull que es posin en marxa les estructures d'espais de reflexió en el món de la justícia. Igual que en els hospitals ens ha funcionat molt bé tenir comitès d'ètica, en el món de serveis socials ens està funcionant molt bé tenir els espais de reflexió en ètica, també en l'àmbit educatiu i en l'àmbit de l'atenció a persones en entorn penitenciari, crec que és bo no deixar el professional prenent decisions tot sol, perquè són decisions molt complexes, perquè està prenent decisions sobre la vida d'altres persones i el risc de burocratització, el risc de despersonalització, el risc de biopolítica, de convertir l'altre en el que jo vull que sigui i no en el que és, doncs és molt elevat i per això el diàleg i la deliberació en entorns d'espais de reflexió crec que podrien anar molt bé. Per tant, sempre tinc l'esperança que vagin a poc quallant aquestes institucionalitzacions de la reflexió ètica en els entorns també de medi obert, en aquest cas. Dit això, parlaré fonamentalment de 6 punts i el primer té a veure amb el títol de la jornada, que em va agradar especialment, les experiències en la vida de l'adolescent. A vegades, aquí s'ha dit, el poc que he pogut escoltar ara, el centre és la vida de l'adolescent. L'adolescent com el subjecte d'una vida, no com l'objecte d'una atenció o d'una mesura, com el subjecte d'una vida, i és l'única que té, l'única oportunitat sobre la Terra, i està en un moment de l'adolescència que és especialment cabdal, especialment complex pels molts canvis que està patint i gaudint, i que és una època molt interessant, però també de molta desorientació, i ells ja, les persones que estan en un medi obert, ja han tingut un primer trencament i ha fet que tinguin una sensació de fallat, han fallat, de que han defraudat. Per tant, se'ns han trencat molt en un moment realment molt delicat, que és el de l'adolescència, però a més en la vida, en la seva vida, se trobarà molt marcada per aquest parèntesi. I aquí es tracta de quan marcat, què tipus de marca, què tipus de frontera, què tipus de límit, què tipus d'aprenentatge. Però a més, m'agradaria recordar que la vida és la vida quotidiana, la meravellosa, vulgar, ordinària vida quotidiana.
I, per tant, no puc entendre el medi obert o el temps en el que estem fent aquest procés de reinserció, de recuperació, com una mena de parèntesi de la vida, com una mena de retirar-te de la vida i després te recupero. No és, no pot ser temps mort. El temps mort és un absurd, no existeix. I si existeix, és una podredumbre. No pot ser un temps mort. Ha de ser temps de vida per a la vida d'una persona que, efectivament, realitat, més enllà de la postveritat, ha comès un error i ja tenim una sentència, una pena. En tots els sentits de la paraula pena. I a més, m'agrada aturar-me en aquesta primera idea en el concepte d'experiència. Els que venim de la filosofia, la paraula experiència té molts significats. I tots ells van enriquint-se al llarg de la història de la filosofia. Moltes vegades l'experiència és allò que té a veure amb la sensibilitat, és el que em passa i, per tant, amb les percepcions, amb lo empíric, amb el que és real i es pot constatar, no? I aquesta és una primera experiència, i verifico l'experiència. Has comès un delicte, tens unes obligacions d'estar-hi fent uns processos de reinserció, de reeducació, i això no ho puc negar, no puc negar la realitat. Tu vas fer-ho, i estàs aquí i ho has de fer perquè hi ha una obligació. Però l'experiència és fonamentalment, conforme va passant els anys, no només l'experiència empírica que aboca, que apunta a una realitat que s'ha de corroborar, sinó que l'experiència, des de l'aspecte més fenomenològic, no ja tant des d'aspecte empíric, de contrast amb la realitat, l'experiència és vivència. I la vivència necessita sempre una estructura intel·ligible, necessita d'una narració. I aquí el teatre és una estructura d'intel·ligibilitat, no? L'humà és un ésser narratiu. A mi m'agrada especialment la frase de Max Frisch, un novel·lista alemany, en el llibre que es diu El meu nom és Gantenbein, té una frase que a mi m'agrada molt, perquè lliga amb el concepte d'experiència que aquí vull mantenir. Ell diu, Gantenbein, el personatge de la novel·la de Max Frisch, un ésser humà ha tingut una experiència i ara busca la història de l'experiència. I fins que no té la història, no té l'experiència. Doncs a mi m'agradaria que aprofundíssim en aquesta idea d'experiència. Aquests joves, aquestes persones menors, han tingut una experiència de trencament, de confiança, i per tant s'ha retirat del mundanal ruïdo amb unes condicions que són estranyes perquè ningú les vol per a ell. Ningú vol ser una persona que ha comès un delicte, ningú vol ser retirat del mundanal ruïdo, ningú vol que se li apropiï, se li desapropiï del seu temps i de la seva llibertat, i nosaltres ho fem per unes mesures judicials i estan obligats a fer una sèrie de processos, no? Per tant, nosaltres, els que esteu treballant en el medi obert, no compteu amb volen voluntàriament venir, i això és un hàndicap. Jo he de treballar amb aquesta realitat, amb aquesta experiència. Tu has de venir, jo vull que vinguis i cap dels dos podem triar no venir o no deixar de fer la intervenció. Estem obligats. Però aquí està la gràcia. En com faig que aquesta obligació vagi convertint-se en un ligatio. Va perdent l'op i va convertir-se en un lligam, en un vincle. Ahí està l'èxit, veritablement, de la vostra intervenció. I per això necessito anar dotant-li d'eines narratives. Unes vegades serà el teatre, altres vegades serà escolto el teu silenci, escolto el teu silenci, perquè el teu silenci també em diu de la impossibilitat de narrar, de la impossibilitat d'entendre, i els humans necessitem entendre. En aquest sentit, per tant, és molt important no oblidar que les experiències en la vida d'un adolescent en aquest moment és una vida que està ferida, una vida que està en un temps que no pot ser mort i havent de ser acompanyat per a que pugui estructurar una narració que no li congeli la imatge en allò que ha fet però que no pot ser només això que ha fet. Per tant, hem d'esquivar el destí. A mi sempre m'agrada recordar que les persones tenen futur, no tenen destí. Les persones que ja des de bon començament tenen unes circumstàncies doloroses d'haver d'estar-hi assumint una pena, és cabdal que
ho vegin com una possibilitat d'esquivar el fatídic destí. Por un perro que maté, mataperros me llamaron. I això passa per la mirada que primer nosaltres tenim sobre ells, però després cabdal la mirada que ells mateixos tenen sobre ells mateixos. El concepte d'autoperdó, d'autoperdó, és interessant tornar-lo a recuperar, i de reconciliació. També el de resiliència i el de resistència, que després recuperaré. Les R que R's li donaré molta importància, perquè no t'abandonaré. Això ho tenen claríssim els metges, tot i que a vegades ho fan, eh? No pot abandonar el pacient. Per tant, moltes vegades el jove i l'adolescent te reivindica leave me alone, que literalment traduirien com deixa'm en pau, perquè l'única pau que troben és deixar-li sol, però no te deixo en pau quan estàs sol, perquè puguis trobar la pau necessites tenir un per què, i te falten estructures narratives, i en aquest moment la realitat que se te presenta cada dia és que tu vas fer això, i necessito que sigui una pel·lícula la teva pel·lícula, i que el final no sigui aquest moment present, i per tant que flueixi la teva vida, apropiar-te d'una vida quotidiana, i per tant que sigui un temps fructífer, el temps que estem aquí. El temps de l'adolescent sabeu que és el present. Per tant, jo no nego que el present és de dolor, perquè toca fer coses que no vols fer, vas fer coses que no pots negar que les vas fer, perquè hi ha un delicte, i per tant hem de tomar una certa capacitat d'anar projectant un futur que no se congeli en el present, però a més és una societat virtual. El plus que nosaltres podem donar-lo és aquella cançó bonica de Quiero tener tu presencia. Doncs aquí el referent social, el referent de medi obert, del professional, un altre R, el referent, és un referent de cos present, no està mort. El cos és molt important, està. Evidentment que podem fer servir els whatsapps i els mòbils, però m'importa si per tant m'hi trasllado. És presència. És presència. Perquè la presència deixa impronta i deixa un tipus d'experiència molt més viva, perquè és corporal, és física. En aquest sentit m'agrada moltíssim recordar dues frases de Ortega que últimament cito molt, perquè m'ajuden molt a enmarcar les meves idees. La frase d'Ortega que tots coneixem, i de seguida m'aturaré amb ella, és la de jo soc jo i les meves circumstàncies. I les circumstàncies són de medi obert. I la realitat és recalcitrante i tozuda. No pots negar la realitat que estàs aquí per alguna raó. Però la segona frase d'Ortega, després recuperarem les circumstàncies, la segona frase d'Ortega m'agrada encara més. Ell diu, les idees es tenen, en les creences s'està. És cabdal remoure les creences. No només és qüestió de donar idees, no només és qüestió de treballar una estructura intel·ligible, racional, raonable, per tant lògica, d'introducció, nudo i desenlace. És també molt important remoure les creences i per tant de tant en tant preguntar tu en què creus? I preguntar si un té fe en un mateix, no? I no infravalorar en absolut el leap of faith, no? El salt de fe que jo demano a la persona a la que estic acompanyant, i com a professional també he de tenir una fe en mi. I jo crec que després aquí recuperaré, estem una miqueta descreguts. No m'agrada pensar que descreguts de les possibilitats d'ells, descreguts de les nostres possibilitats i del sistema. Anem, com diu aquell de Rem, losing my religion. Anem perdent la meva fe, la meva religió. No me refereixo a la religió catòlica, me refereixo a les ligatios, obligatios, religatios. Per tant, jo no compartimento l'ésser humà en racional i passional, en intel·ligència emocional, en intel·ligència conceptual. Jo crec que som un i entra tot ell allà on va i entra el seu cos. Doncs bé, per mi la presència, estar-hi de cos present, insisteixo, no com deien abans, que això era per quan estava mort. Estar-hi en el present de cos present, per mi és cabdal en la tasca educativa. Perquè en l'època accelerada en la que nosaltres vivim, el m'importa és em trasllado i estic aquí.
amb temps de qualitat. La segona idea que us volia transmetre té a veure amb les circumstàncies. L'ètica és una reflexió crítico-racional, és una filosofia moral, és un pensament d'un segon nivell més teòric en el que prens una distància crítica de la teva realitat i intentes entendre-la. És més enllà que moral. L'ètica en les nostres circumstàncies és peculiar. I quines són les nostres circumstàncies? Primer diré circumstàncies general de la nostra època i després diré circumstàncies del medi obert. La nostra és una societat accelerada. I això és important deixar-ho clar perquè genera impaciència. La societat accelerada genera impaciència. I la paciència és la mare de la ciència. I la paciència és cabdal en una tasca educativa, de treure les teves millors possibilitats. I estem en un adolescent, que sempre han estat adolescents totes les persones, però en una època que té molta pressa i que volen créixer molt ràpid i el cos també requereix el seu temps. I a vegades volem créixer molt ràpid i no ens podem saltar determinades etapes, perquè es nota que t'has saltat determinades etapes. I a vegades hi ha nens, adolescents, joves que han crescut massa ràpid. I no puc deixar d'oblidar, no puc oblidar que tenen l'edat que tenen i que jo no puc fer salts en les edats, que això m'acaba pagant una factura en buits, en que jo m'ho he de viure tot això. Esclar, per això insisteixo molt en... És una societat accelerada en què hi ha molts canvis de models educatius, moltes innovacions i també innovatitis, inflamació de la innovació, però sobretot hi ha moltíssima pressa i moltíssim desig d'eficiència, i això en un àmbit educatiu, en persones que estan molt trencades, el ritme ha de ser personalitzat. I això es pega de tortes amb la burocràcia i determinada organització que ens hi posa un ritme excessivament homogeni i que no personalitza. Esclar, en una societat accelerada on globalment els canvis han estat immensos, ens toca acceptar aquest canvi, però el temps de medi obert hauríem d'aconseguir que fos un temps de serenor. Perquè aquests joves estan en un ambient de tuits, de societat molt ràpida, molt impacients, de tant en tant està bé educar l'hàbit de la paciència. I per tant anem una miqueta contracorrents, però hauríem de trobar aquesta serenor, aquest sossec de tinc temps, estic aquí, i per tant aturar-nos una mica, parar una mica per a pensar, plegats. No et deixo sol, no te dejo con tu dolor a solas. Estic aquí creant un clima de serenor, de no tinc pressa. Però a més, en el medi obert, perdoneu, una segona característica del nostre temps és el relativisme. I això se pega de tortes amb l'ètica. En aquesta societat on han canviat els referents morals, on han canviat els referents familiars, on els models de família i les responsabilitats familiars també han canviat, tenim la sensació que tot val i tot val el mateix. I nosaltres hem de respectar les idiosincràsies, hem de respectar les morals referents culturals familiars i, evidentment, hem de respectar molta diferència. A mi m'agrada parlar de la diferència, a la teva persona, al teu ritme. Però això no m'aboca a tot val i tot val el mateix. Educar és criteris i límits. Però jo vull saber quins són aquests en una societat accelerada on els d'abans potser ja no ho són. I en aquesta societat relativista en la que nosaltres estem, perquè sembla ser que tot val i tot val el mateix, el relativisme no és compatible amb l'ètica perquè impedeix el pensament crític i el compromís ètic. I no es pot educar sense pensament crític i sense compromís ètic. I a més tot això sense oblidar que l'ètica fonamentalment té a veure amb hàbits i costums, amb vicis i virtuts, amb rutines, amb apropiar-te de la teva vida quotidiana, que és un conjunt de rutines una darrere una altra, però a més té a veure amb caràcter. A mi m'agrada moltíssim recordar
la frase de... Jo l'he vista en moltes tradicions. L'he vista en textos budistes i ara, tal com la citaré, la recordo una novel·la de Henry James. Però per mi resumeix molt bé el que seria l'ètica aristotèlica, que per mi és la millor ètica en educació. Henry James ens recorda allò de... Tinguis, ja et dic, ho pots trobar també en llibres de tradició budista. Tinguis cura dels teus pensaments perquè aviat es tradueixen en actes. Tinguis cura dels teus actes perquè aviat es transformen en hàbits. Cuida els teus hàbits perquè aquests configuren el caràcter i tinguis molta cura del teu caràcter perquè aquest és el teu destí. Fixeu-vos que són ítems: pensaments, actes, hàbits, caràcter, destí. L'objectiu de l'ètica és el caràcter i el caràcter és el teu destí. Per tant, quan acompanyem a una persona, el que anem a procurar-li és que es forgi el seu caràcter. I el seu caràcter tindrà molt a veure amb com s'apropia del seu pensament, estructures narratives. Ensenyar a pensar és ensenyar a dialogar, és ensenyar a narrar verbal i físicament. Ensenyar a tenir hàbits, actes, és hàbits que te condueixen a la teva millor possibilitat, són virtuts. Els hàbits que te desorienten, te porten a la pitjor de les teves possibilitats, són vicis. Això té que veure amb el tipus de companyies que tu tens. Què hago jo en un lloc com este, en una companyia com estas? Per tant, necessito que la persona tingui clar que pensaments, actes, hàbits, caràcter, i aquest és el teu destí. Doncs l'ètica parla del caràcter i té molt a veure amb els pensaments, amb els hàbits. Per tant, el temps que no és per a res mort és un temps en el que hem de canviar la rutina, però que s'apropi de la seva rutina, que s'apropi del seu dia a dia, però que me condueixi a la millor possibilitat. I la millor possibilitat és una enigma, és una incògnita, i per tant jo crec en tu. Jo crec en tu, però per això crec en les meves possibilitats de treure de tu la teva millor possibilitat. Perquè jo en sé d'això i jo sóc una autoritat moral. I això m'ho he de creure jo. M'ho he de creure jo. Però una autoritat moral no vol dir que sé exactament què faré, perquè me les trobo davant d'una incògnita que és una persona i vaig buscant-te torpement. Però no t'abandono. Les circumstàncies, per tant, de societat accelerada, de societat relativista, ha de ser substituïda per un entorn de calma, de sossec, i el medi obert ha de generar aquesta atmosfera, no d'estrès, no de burocratització, sinó de personalització, de serenor, i a més de pluralisme. Moltes opcions són respectables, però no totes valen, hi ha límits. I a més, jo no et puc abandonar. Per què? Perquè ets persona i tens una intrínseca dignitat independentment del que hagis fet i del que faràs. Per això a vegades no m'importa el que has fet, perquè jo estic mirant el que faràs. Ara, immediatament, i tu ja m'adonaràs dirant què farem de cara al futur, perquè jo t'acompanyo a projectar un futur que no és un destí fotut. A mi m'agrada recordar l'Àngel González, el poeta asturià, quan diu «Le llaman por venir porque nunca viene». Porvenir, el porvenir és el que va passant en la vida quotidiana. I les vivències de la vida quotidiana és el que jo tinc. Doncs bé, moltes vegades aquests joves, aquests adolescents, no han tingut aquestes circumstàncies de sossec, de calma, per tenir una experiència. Tenen moltes coses, molts successos, però no tenen una estructura narrativa que s'hi condueixi al seu caràcter. Aquesta, per mi, és la missió del projecte educatiu amb què cada persona heu de fer. Per tant, et miro com tot el que jo veig que pot venir, però pot venir en el mentrestant que és el present. El futur comença en aquest moment en què jo ja t'estic acompanyant, perquè no vull que sigui futur. L'èxit del profeta rau en que no es compleixi la seva profecia agorera. Jo veig una altra cosa del que... Per tant, necessito fugir del temps mort i fugir del cas perdut. Ningú en cas humà és perdut perquè té dignitat i no puc abandonar a ningú. I si abandono és una mala praxis meva i m'ho he de fer mirar jo com a professional. Però el medi obert té unes circumstàncies en què jo li he de deixar molt clar per què no tot val ni tot val el mateix i què està en joc. I què està en joc. I descobrim què està en joc
amb accent, què està en joc quan descobrim que està en joc. I què està en joc? La seva vida. Única. Irrepetible. Per tant, anem a que sàpiguen jugar amb un fair play i a vegades les seves condicions no han estat fair. Hi ha gent que té mala sort. I jo no puc oblidar la loteria biològico-social. No puc oblidar que hi ha gent que té molts punts per trobar-se amb determinat tipus de delictes, molt més punts que altres. No li pot fallar la justícia. I no només la legal, sinó la ètica, perquè la justícia és un combat contra la sort. Qual més incidència tingui la sort en una persona i en una societat, més injusta és aquella societat. En aquest sentit, per tant, necessito recuperar el concepte de vulnerabilitat. Tenim experiències perquè som vulnerables. Si no fóssim vulnerables, tindríem idees, però no ens passarien coses, necessitaríem narrar-les. No? El Víctor Frankl ho deia molt bé, l'home en busca de sentit. I aquest sentit és la frase nietzscheana de qui té un per què suporta qualsevol com. Vaig buscant el per què, el per a què del meu passat, però sobretot per a poder projectar més per què és en el futur. En aquest sentit, la vulnerabilitat no canviarà mai. Canviaran les figures de vulnerabilitat, però l'humà, en tant que intrínsecament digne, ho és perquè és intrínsecament afectable. Vulnus és ferible, pot ferir i ser ferit. I no canviarà, suposo que per molt intel·ligència artificial i molta robòtica i cíborgs i tot això que vulguin fer-nos, som mamífers necessitats de narració. I com a tal mamífers necessitem mama. I per tant no som animals d'intempèrie, som animals socials. I normalment aquests joves i adolescents han estat a la intempèrie. Em sembla que és Jesús Carrasco que té una preciosa novel·la que es diu així, Intempèrie, la seva primera novel·la, i explica com es trenca una persona en un paisatge d'Extremadura, extrema i dura, que és d'intempèrie. Aquests joves sovint estan exposats massa a la intempèrie. Una intempèrie a vegades real, però altres vegades metafòrica. Estan sols i no saben què fer amb el seu dolor. I aquí tenim una altra circumstància de la nostra societat i del medi obert. La circumstància de la nostra societat és que és una societat indolora. No vol el dolor. No vol que li recordis que la gent patim i que podem patir. Volem el pensament positiu full time. Volem la felicitat, la qualitat de vida. Volem sempre els emoticonos de somriure. Hi ha gent que ho té molt magre i la vida és dura. I per això m'agrada molt més la traducció del duo dinàmico del resistiré abans que la we survive. Perquè la we survive és animaloide. Aquí no es tracta de sobreviure. Aquí es tracta de resistir. I aquí jo reivindico la filosofia estoica de Marc Aureli, d'Epictet. Epictet és un llibert, compra la seva llibertat perquè neix esclau. Que important és que el medi obert sigui un temps viu en experiències de molta vivència profunda, aprofitant el de profundis de Wilde. Aprofitem que he tocat fons, que m'han apartat de... i estic amb una llibertat condicional, estic sent acompanyat, sent observat, però amb una mirada que no és inquisidora, sinó que és una mirada d'esperança, de perquè jo crec en tu. Però això significa, per tant, que pots explicar el teu dolor, que tens raons per a doldre't, perquè tens problemes. I no anem a negar-lo el problema, no és postveritat, és real, tens un problema, tens un delicte i has de venir aquí obligatòriament. Per tant, no puc negar la realitat, però sí que m'he de reconciliar amb ella perquè la realitat no agafi més realisme del que ja de per si té, que sigui un realisme determinista. Llibertat condicional. Per tant, es tracta de recuperar aquesta llibertat, d'apropiar-te de la teva història, apropiar-te del teu caràcter. En aquest sentit, per tant, necessito que les persones no se sentin fràgils perquè són fràgils, sinó que se sentin fortes perquè són capaces de suportar aquest dolor.
i trobar-li un sentit. En aquest sentit, la filosofia estoica, ben explicada, ens pot ajudar molt. I com podeu imaginar, quan es diu pren-te-ho amb filosofia, és pren-te-ho amb filosofia estoica. I aquí crec que la reflexió filosòfica pot ajudar molt en el projecte educatiu. No t'explico cap història, això ho vas fer. Però anem a veure com ens reconciliem amb aquesta realitat i com generem una resiliència perquè aquesta realitat no sigui només això, un fet, i no el teu destí. En aquest sentit, per tant, necessito que les persones puguin manifestar, puguin narrar les seves necessitats, que són materials, i evidentment ens hem de donar una casa, ens hem de donar de menjar, ens hem de donar una llar. Però són també necessitats socials. I ells poden tenir molt de problema en la seva sociabilitat. Per què? Sovint perquè no tenen ganes de lligar-se amb ningú perquè després ho hauran de trencar. Venen de lligams trencats. I per tant la millor manera d'haver-se d'estalviar el trencament és no haver-los de generar. Després parlaré una miqueta, però jo ho avanço. Són joves i adolescents, el cos està en plena ebullició. No som només, però som també hormones. La relació afectivo-sexual s'ha de treballar moltíssim i l'amor líquid en el que estan instal·lats, us animo molt a llegir el capítol de Bauman en aquest bonic llibre de l'amor líquid, la relació afectivo-sexual és una relació molt deteriorada en aquestes persones perquè és la relació de més intimitat. Aquestes persones tenen un greu problema amb la seva intimitat i amb la seva privadesa. I recordo ara unes precioses idees de Dostoyevsky quan està 5 anys, se li commuta la pena de mort allà pel 1917 per treballs forçats a Sibèria i ell escriu un llibre des de la presó i a mi em va impressionar la frase que diu el pitjor de la presó no és la privació de llibertat, sinó la privació d'intimitat. L'acompanyament és un acompanyament invasiu. I'm watching you. Què faig perquè la mirada vagi passant de watching you, de vigilar, a et veig. Et miro, respiquiere, amb respecte. Entro, perquè haig d'entrar-hi, perquè haig de fer informes, perquè tinc una responsabilitat com a professional, però amb molta cura, perquè entre intimar i intimidar només hi ha una síl·laba. Necessito a poc anar intimant, però anar creant zones d'intimitat, zones de que pugui parlar amb ell mateix, però per parlar amb ell mateix necessita el sossec i estructures narratives, que unes vegades seran relats, altres vegades seran dibuixos, altres vegades serà teatre, altres vegades serà música, altres vegades seran silencis narratius. Però necessito que aquella persona es reconciliï amb ell mateix i per tant trobi una intimitat en la que sigui capaç de veure's alternativament al que ha fet. I aquesta intimitat ha de ser una intimitat acompanyada, però també de saber-los deixar en privadesa. Perquè sàpiguen distingir el propi i l'aliè, el íntim i el públic. Ho dic perquè arriba un moment en què estan tan acostumats a explicar sempre el mateix que comencem, volem fer informes i entrevistes i estructures narratives fent-los exhibicionistes i només explicant aquest esdeveniment que és puntual a la seva vida. Vigilem molt amb què narren i per tant també que sàpiguen narrar tot el que, les seves capacitats, altres coses i no només enfocar-nos en el problema de només veure això. Entro ja en un altre tema que m'interessava marcar molt, que és el de entendre la violència d'aquests joves i adolescents a vegades també com una batalla pel reconeixement. I aquí és el llibre d'Axel Honneth, La lucha por el reconocimiento. És una lectura de la gramàtica de la violència com algunes formes que tenen les persones de buscar el reconeixement que s'ha faltat. A vegades, de la mà de la psicologia evolutiva, hem de procurar que el medi obert sigui aquest entorn de sossec, aquest entorn d'acompanyament generant intimitat, generant privadesa, però generant vincles, a poc, però nosaltres en sabem més i per tant tenim aquesta avantatge de poder mirar com generar aquests camins, canals i ports.
Les esferes de reconeixement d'Axel Honneth, de la mà de la psicologia evolutiva de Met, ens diu que les persones totes estem en procés de construcció i de deconstrucció. Estem en un procés que sempre és social. I l'entorn social el divideixen en tres esferes. I les tres esferes són necessàries perquè les persones no s'estrenquin. Els joves i adolescents, sovint, se s'ha trencat les tres esferes. I nosaltres hem de buscar l'acompanyament a les famílies, l'acompanyament als tallers ocupacionals on ja en vagin, per crear esferes de reconeixement. La primera esfera és una esfera de família, que és una esfera d'amor incondicional. Allà se t'ha acceptat, se t'ha posat un nom i un cognom i tens les teves primeres narracions d'infància. A molts dels nostres joves i adolescents, la seva infància ja s'ha fallat. I se'ns ha trencat perquè venen de pares amb pobresa i, per tant, si la pobresa entra per la finestra, l'amor surt per la... o al revés, no sé per on surt, per la finestra, per la porta, però el cas és que misèria i amor... malauradament s'entenen malament, almenys en la nostra societat. És interessant veure què ha fallat en la família i dona també habilitats a la família de resiliència, de reconciliació i de capacitats educatives, que sovint les famílies venen de víctimes, victimàries, etcètera, etcètera. En la primera esfera, la de l'amor incondicional, a vegades es falla, i si es falla, sabeu quin recurs moral cabdal és si falla? L'autoconfiança. I quan un no confia en si mateix, va buscant de comprar-la per on sigui, amb lideratges negatius, amb companyies, etc., i per tant són car de canó de determinades males companyies, de determinades bandes. La segona esfera és la de la justícia. Aquí se li accepta el subjecte no com un subjecte de necessitat d'afectes, de necessitat d'amor i de cura, que és el de l'autoconfiança i de la família. Aquí és una ciutat que el considera un subjecte de drets. I per tant, dret a segones i terceres oportunitats, dret a la reinserció, dret a un projecte educatiu que cregui en què soc reinsertable, recuperable i que no se m'abandona. Per tant, és un subjecte de drets i el paradigma de drets és el que la meva mirada de subjecte de drets et dona un recurs moral cabdal, que és la de l'autorespecte. Hi ha moltes persones que no tenen respecte per ells mateixos, i per tant són capaços de denigrar-se i de fer-se més mal moral i físic, addiccions, anorèxies, ficar-se en problemes, perquè el dolor és una manera de sentir-se d'alguna manera que tinc vivències, que tinc experiències. Per tant, intentem entendre la violència com també una manera, l'única que sovint tenen, de reivindicar un reconeixement que s'ha fracassat. Tenen una manca d'autorespecte, perquè això veu de fons socials. I la tercera esfera és l'esfera de la solidaritat, entesa com aquí no estic mirant-te com un subjecte igualment necessitat i te falta l'autoconfiança. No estic només mirant-te com un subjecte de drets al que li ha fallat l'autorespecte. Ara et miro com un subjecte peculiar, únic, perquè no hi ha dos subjectes iguals i per tant que té unes capacitats peculiars, que té unes especificitats. I per tant et valoro amb allò que tu ets sòlid, ets potent en allò. Perquè aquí te faltava l'afectivitat, però aquí veig el que sí que tens, que et sobra. Reboses això, reboses creativitat, o reboses musicalitat, o reboses ritme. I aquí, quan això t'ha fallat, quan ni tampoc t'han vist les teves capacitats, et falla l'autoestima. Doncs bé, acompanyar una persona en el medi obert, quan se s'han trencat sovint les tres esferes, és mirar de crear-les. Crear esferes de reconeixement. En el poc temps que estem amb nosaltres, he de mirar que per primera vegada o per segona o per tercera tingui una esfera d'amor incondicional, ets persona i m'importes perquè tens dignitat i tens necessitats de mimos perquè ets mamífer. I per tant hem de ser capaços de desenvolupar maternitats, paternitats administratives. Sona horrorós. Però ha de ser possible això. Si li ha fallat el pare o la mare, nosaltres hem de ser capaços de, sense que això ens aboqui a ser maternalistes o paternalistes. El centre és la persona i la seva autonomia. Per tant, jo miraré que tingui la seva vida, però jo t'acompanyo perquè no ens aguantem sols ningú. Però una persona jove que s'ha trencat, que se li han trencat totes les esferes, necessita que algú se prengui seriosament que li importa. I aquesta és el que jo anomeno, juntament amb la Carme Montserrat, aquesta maternitat, paternitat administrativa, no?
I, per tant, assumir que puc ser el teu referent moral, que jo mateix m'ho crec i que jo ho puc ser el temps que t'acompanyi. No? Això implica, per tant, que l'objectiu és crear autonomia, no éssers que depenen de nosaltres. Crear autonomia, que s'apropien del seu projecte de vida, creant capacitats, Martha Nussbaum, perquè et conec i et reconec com un ésser capaç d'agència, de tenir una vida, de ser subjecte d'una vida i no només estar tancat i trencat per aquell trauma i aquell mal que vas fer a la comunitat. Una altra idea que voldria compartir amb vosaltres és que precisament com que la missió vostra és la, mitjançant l'educació, reinserir a una persona amb capacitats de fer-se càrrec de la seva vida i per tant de responsabilitat, necessito que quedi molt clar que el mètode ètic és el dialògic deliberatiu i de l'universalisme interactiu. El mètode és el dialògic deliberatiu, és a dir, jo no sé a priori quina és la solució. Jo no tinc la solució, estic amb tu buscant-la. No tinc la solució a priori. És un procés de recerca. És un procés de recerca de la teva vida bona. I m'agrada recordar McIntyre, una vida bona és una vida dedicada a la recerca de la vida bona. Una vida bona és una vida dedicada a la recerca de la vida bona. I què és la vida bona per tu? Anem a buscar-la. Però com que ets jove i has tingut un error que anem a intentar reparar, subsanar i recuperar-te, anem a fer aquesta recerca de la vida bona tenint molt clar que és una mala vida, que ningú vol per a ell i que pots fugir d'ella. Per tant, faig un procés d'acompanyament en el que no puc caure ni en la hipoprotecció, ni en la hiperprotecció, ni en l'abandonament, perquè totes tres són males praxis. La hipoprotecció és autonomisme. Sí, són joves, són persones menors, tenen graus d'autonomia, però està molt proporcionada la seva autonomia al grau de vulnerabilitat. I aquests joves tenen uns graus de vulnerabilitat més gran perquè el passat pesa. Aquest passat que ells tenen pesa molt. Per tant, jo haig de fer tot el possible per promoure l'autonomia sense mai oblidar la seva fragilitat i la seva vulnerabilitat i, per tant, posar-li mesures preventives com Ulisses, que vol escoltar les sirenes, però pren mesures preventives. I donar-li quines són les mesures preventives. Viure és risc. I per això en les vostres estratègies, gestió del risc. Estem en una societat i en una administració que no sap gestionar el risc i que vol seguretat zero per fer informes d'inspecció. I això no educa, perquè educa és quin risc és assumible i no vull que quedi el risc només entre tu i el professional, per això necessito el nivell de risc que estem disposats a assumir en plural. En plural. I per tant que la comunitat, també de professionals de l'entorn de medi obert, recolzi aquesta mesura, aquest risc que estem assumint el professional i la persona menor que està acompanyant. Per tant, la hipoprotecció és una forma d'autonomisme que pot fer mal, oblidar-te que és adolescent. Però la hipoprotecció també és una forma de maltracte, oblidar-te que està en trajecte, que està en trànsit i que és més autònom del que tu estaries projectant. I el que no puc fer de cas de les maneres és declarar-lo un cas perdut. Perquè si ets un cas perdut, el que fracassa no és ell, sinó nosaltres com a sistema. I el de tal palo tal astilla és absolutament una molt mala praxi. I aquest noi no és per aquest sistema, aquest noi no és per a nosaltres, i de oca no cae tiro porque me toca, és una mala praxi. Però no vull deixar d'entomar que hi ha casos molt més complicats i que he de crear les estructures adequades per a aquest cas. I per tant, fer-nos càrrec de la violència estructural o simbòlica que nosaltres podem fer dient jo no puc amb tu, me superes. I vaig ara sí a l'últim punt, va de R's. Fonamentalment de la R de la reconciliació, de la R de la resiliència, però de la R de la resistència. I això passa per, perdoneu-me, però com que els filòsofs ens diuen que fem volar coloms, tocar de peus a terra. Terra ferma. Tocar de peus a terra és fer sòlid el terreny que trepitjo i veure quins terrenys són sòlids
i per tant que siguin freqüents i el sàpiga freqüentar, perquè això li donarà solidesa i per tant autoconfiança, autoestima, autorespecte. I aquests terrenys sòlids són els vincles que nosaltres, amb aquest temps que estem entre nosaltres, som capaços de forjar. Som capaços de ligar-los amb ells mateixos, generant una intimitat en la que veu a una altra persona diferent a la que abans ell era. Que es faci real allò del Pablo Neruda, nosotros los de entonces ya no somos los mismos. Però que no sigui ni un poema 20 ni una canció desesperada, sinó que sigui nosaltres, des de llavors érem nosaltres, jo soc capaç de reconèixer, ho vaig fer, però el temps que he estat aquí narrant-me, soc capaç d'anar allí i d'haver après per a on podria retornar i no vull tornar. Per tant, és molt important recordar-li que fàcil és tornar a un lloc en el que no vull anar-hi mai més. I per tant, donar-li eines de resiliència, de maleabilitat, de flexibilitat, però també de resistència. En aquest sentit, l'amic Esquirol, amb el llibre de la resistència íntima, és un llibre estoic, no? És un llibre de recorda-li a les persones que moltes coses de la seva realitat poden canviar i altres no. No podrem canviar la problemàtica mental de la seva família, no podrem canviar la discapacitat intel·lectual o el fracàs, el trastorn mental que pugui tenir. Això és una realitat que està ahí, però la vivència, la experiència que jo faig de la meva realitat, això sí que depèn de mi, però sol no me'n surto, perquè ningú sol se'n surt. I per això he necessitat un conjunt de sistema, un conjunt de professionals que han trobat sentit a la seva vida, que han trobat sentit a la seva vida creient en que les persones que s'han desorientat i que creien que no tenia sentit, que per tant la vida no val la pena, no paga la pena, abdiquen i per tant ni són conscients de la vida que s'estan deixant. I la vida no val res. I la vida no és ni pensada ni viscuda, és merament transitada. Sentir que algú ens mira dient Juventud Divino Tesoro, te vas para no volver, bueno, anem a procurar que aquesta joventut continuen amb el júbilo, amb les ganes, amb l'alegria, malgrat la pena de la seva sort, malgrat la pena del seu delicte, la pena no és limitadora. Acabo. Contràriament a l'hedonisme imperant en la nostra societat, un no es coneix a si mateix quan sap el que li agrada. Un es coneix quan és capaç de saber el que suporta i allò pel qual lluita. Moltíssimes gràcies.